conèixer-vos una mica, saber almenys d'on veniu, no? I el que jo volia comentar una miqueta i arrel d'això també us voldré traslladar una pregunta a vosaltres i també al públic. En les últimes hores he tingut oportunitat de comentar aquest detall que ara us diré amb diverses persones i és la dada de l'estudi d'Héctor Alós fet el 2007 sobre una enquesta aproximadament a uns 100 esperantistes en la qual en aquell moment, en el 2007, la distribució per sexes dins l'esperantisme era aproximadament un 76% eren homes, un 24% dones. És una dada d'això, òbviament feta sobre una mostra determinada, unes 100 persones, i comentàvem abans amb tu, Montserrat Franquesa, i ho he estat mirant, i comentàvem que a nivell d'Europa aquestes xifres varien una mica, no? En algun estudi fet a Europa i a Gran Bretanya i en algun altre indret, la proporció és un 60-40, aproximadament un terç dones, 2 terços homes. Mirant les dades fredament i mirant-les, jo per exemple que fa escassos mesos que conec la realitat esperantista, seria un error si jo digués que realment l'esperanto és una cosa d'homes. Vosaltres què creieu? Ara el que passa és que a vegades potser sí que ha començat a estudiar esperanto l'home i la companya o la senyora s'hi ha anat incorporant i algunes estan parlant d'esperanto, han acabat, altres que tota la vida estem començant, però de moment crec que tant pot ser d'homes com de dones. Jo només volia que tenia un dubte, que aquest estudi que has comentat no sé si estava fet sobre els socis d'ACEA, de l'Associació Catalana d'Esperanto, o sobre els socis. Sí, per això no, és que no, sobre... Així sobre... L'estudi es va dirigir a tots els esperantistes catalans, socis o no socis. Correcte, és que era el dubte que no tenia clar. Després va contestar qui va contestar, però es va intentar fer arribar a tothom. Correcte. Per tots els mitjans disponibles. No, perquè com que després sé que després ho enllaçàvem que hi havia a nivell de socis d'aquell i més socis homes que dones, doncs per això tenia el dubte. No, només que evidentment que l'esperanto tant és per homes com per dones, però jo també soc la primera sorpresa quan vas proposar aquesta taula rodona pensava que no sortiria ningú i dic, doncs sí que hi ha dones, no? Llavors també és el tema de dir, doncs no sé si és que són un poc més invisibles o que sempre quedem un segon terme o això ja són tema cultural o de l'edat o qual que sigui, però vaja, jo per la meva experiència sí que quan vaig entrar ja de ple amb això que començàvem a anar en congressos i faltes de joves i eren, si no 50%, 50% quasi. El que passa que, clar, després quan et posaves, doncs, per exemple, en el meu cas, que ja podies implicar més i ja dir, doncs, si ens agrada anar a trobades internacionals i practicar per conèixer-nos i altres cultures i altres països, doncs hi ha gent darrere que ho està organitzant, doncs, per tant, quan et poses a entrar en l'associació per organitzar activitats i fer tot el seguiment d'això, evidentment és molta més feina i doncs arriba un moment que per edat o quan comencem a tenir fills i tot això doncs ja t'has d'apartar perquè tens altres preocupacions més imminents, però vaja, tant és per homes com per dones i potser sí que en el cas d'ACEA jo per exemple he anat a aquestes per cap d'any i em vam una trobada a Alemanya i estava infestat de famílies. Aquí vas a una trobada en Esperanto i trobes doncs això, potser sí més tant % d'homes i poques famílies, no? Llavors no sé si això influencia, si també és algunes dades que ens hem de replantejar de les activitats que es fan aquí, que si poden ser com més obertes o no sé, evidentment és un fet per pensar-hi. No vull dir que l'esperanto hagi d'estar estudiant més per a dones, no? Però totes les escoles d'idiomes o les carreres de filologia
estan ocupades més, són més dones les filòlogues que homes, per tant és molt sorprenent. Suposo que aquí al darrere hi deu haver moltes altres causes també, no simplement lingüístiques o d'interès. Però això que estaves dient, Gemma, que la vida se'ns complica a partir d'una edat i ens retira, a mi això em fa pensar en la fotografia del grup Fratezzo, suposo que de Vendrell. El 1933 hi va haver els Jocs Florals Internacionals i el Congrés Català, i amb aquella fotografia és molt clar veure que els homes que havien començat pel 1915, 1920, el 1933 encara hi eren, continuaven, i eren homes i eren pares de família. I hi ha dos casos amb aquella fotografia que hi ha el pare, un porta la filla i l'altre porta el fill, que també els va estudiar esperanto. Però totes les dones que hi havia el 1920, que eren noies, el 1933 ja no n'hi ha cap, perquè totes s'anaven casant i tenien altres obligacions, entre elles la meva àvia. Està la foto de 1920 i la de 1933 ja no hi és. I coincideix 1933 amb el naixement de la meva mare. No m'imagino aquell any que una senyora embarassada anés a un congrés català d'esperanto o als Jocs Florals Internacionals. Ara sí que hi anem, no? Vull dir que el salt és important, per tant aquí darrere m'imagino que hi deu haver altres raons, però bueno, hi ha una edat que és difícil, no?, de compaginar moltes coses. No dic que no estigui ben fet ni molt menys, però potser no reflecteix ben bé la situació actual. Potser la gent que va contestar doncs va ser, no sé, però jo crec que hi ha molta dona en aquests moments amb el moviment esperantista. Això, com fas algun acte, alguna relació, doncs n'hi ha molta. Només afegeixo que potser tens raó, no reflecteix la situació actual, però explicaria la conseqüència històrica o sociològica d'uns anys que s'han viscut, segurament, oi? Sí que ara avui en dia acabem, les facultats de lletres hem acabat moltes promocions, tots som dones, està estudiat que la dona té la part de la llengua i de la parla, les nenes parlen abans i parlen molt més, i són més comunicatives, està estudiat, es veu, fins i tot. Però potser que t'estudies la conseqüència d'una etapa que va viscut aquí al nostre país i s'explicaria d'aquesta manera. I en el fons és veritat, hem de parar uns anys quan tenim les criatures. Afegiria només que la idea que tinc, que potser avui m'ajudareu l'estic verbalitzant per primera vegada, això que us deia abans, que els homes potser sí que són més actius en l'esperanto, però la seva transmissió és més passiva dins de la família. I en el fons l'activitat de la dona és invisible i és la que realment permet que la transmissió sigui possible. No sé, torno a repetir aquesta idea, aviam si és una conclusió. Vinga, continuem. Vaig connectar-me per veure la trobada aquesta ibèrica que fan a Girona i el percentatge de dones era el 8%. O sigui, hi havia una. Evidentment, com que només hi ha 14 o 15 inscrits, encara no té gaire valor estadístic, però potser una mica preocupant potser sí que és. Per mi no em toca una mica pessimista, però no sé.